La idea del nostre projecte va sortir per un company d'Amposta, de Jaume Vidal. Estava fent final de carrera i el seu projecte lo tenia que basar en dones en exclusió social. Ens va trobar a nosaltres, que som un grup de dones arrosseres, que totes tenim la nostra activitat dins del món de l'arròs. Vam crear una cooperativa de 6 dones, això és el que fem, que cultivem arròs, fem tot el procés, des del principi de sembrem fins al final, i prenem totes les decisions i nosaltres som les que portem avant el nostre projecte. Nosaltres vam decidir constituir-nos com a cooperativa al febrer del 2022 per 2 objectes. Primer, per produir i comercialitzar una varietat exclusiva d'arròs, i l'altre perquè era un projecte d'ànima i valors, perquè volíem donar visibilitat i homenatjar a les dones d'abans que van treballar molt durament en aquestes terres d'arròs i que mai van ser la seva feina reconeguda. Cap del Departament d'Agricultura, la Rosa Belarbo, va ser qui ens va cridar en un principi. Vam començar com algo que era una mica anecdòtic i de passar-nos-ho bé a acabar quallant i muntar la cooperativa. Però un cop muntada la cooperativa, nosaltres no teníem liquiditat. La Rosabel va ser la que ens va ficar en contacte amb l'Institut Català de Finances, amb l'ICF, i li va agradar molt la nostra idea de dir que ens ajudaria. Vam mirar quants diners necessitàvem, com ho podríem fer. Hem de dir que si no hagués estat pel Departament d'Agricultura i, com no, per l'ICF, nosaltres no estaríem aquí. Actualment cultivem 2 camps, ara mateix estem en un d'ells, ja que la nostra producció és una mica petita de moment, no? Estem en 2 camps i, com podeu comprovar, ja està preparat, han passat els cultivadors, han passat el làser, que és per anivellar el terreny, i dintre d'una setmana o 2 serà quan ja soltaran l'aigua pels canals del delta i serà quan podrem inundar el nostre camp i començar ja el procés del cultiu, que durarà tot l'estiu fins al setembre, que serà la seva recol·lecció. Soc Adela Tomàs i soc arrossera. Em dic Lourdes Gisbert, vinc del sector de l'arròs. Soc Olga Cid Cortés, soc una dona arrossera. Jo soc Susana Castells, una de les 6 sòcies de les dones arrosseres del Delta.